Arribada a Puigcerdà de l'últim tren del dia. Pas de Caragolet. Sí, pas de Caragolet. I tal dia com avui ja ens arribarà. I aquí el tenim. Pas de Cuba, amb seients de visita llarga, la 123, de llar coneguda. I se'ns queda a la via 1, on ja ha vingut també a l'anterior, el penúltim. I amb això, tancada de barraca, i demà serà un altre dia. I això és tot des de l'estació de Puigcerdà. Adéu-siau.